Salvador Vergés de Junts per un temps màxim de 5 minuts. Molt bé, doncs moltes gràcies. En efecte, avui Junts per Catalunya presentem una proposta de resolució per posicionar-nos en contra del text actual de l'acord de lliure comerç signat per Europa i que ara haurien de rectificar els estats del Mercosur. El Mercosur actualment està format per l'Argentina, per Brasil, per Uruguai, Paraguai, també darrerament s'hi ha incorporat Bolívia i Veneçuela n'ha estat expulsada. Catalunya ha estat sempre una terra de comerciants, només cal recordar el que ha representat el Consolat de Mar del segle XIII a nivell mundial i, per tant, nosaltres, Junts per Catalunya, no pot ser d'altra manera, estem absolutament a favor de comerciar amb el món i d'estar oberts amb el món. Amb el que estem en contra és amb el text actual del Tractat del Mercosur i estem en contra perquè afectaria d'una manera letal a la nostra pagesia i al nostre primer sector. Per què? Doncs perquè li generaria una competència deslleial, tant en termes qualitatius, de requisits ambientals, sanitaris, etc., que no són els mateixos els que s'exigeixen aquí a la Unió Europea que els que hi ha en aquests països tercers, però també després ho explicarem a nivell quantitatiu, a nivell dels volums que arribarien de cada un dels diferents productes. Si bé és cert que en determinats sectors podria ser beneficiós, per exemple, en el sector químic, sector industrial de maquinària, el farmacèutic, etc., seria totalment perjudicial per sectors, sobretot lligats, com deia, a la pagesia, a l'agricultura, a la ramaderia, com és la carn, per exemple, sobretot de boví, d'aviram, els cereals, les taronges, l'arròs, etc. I cal afinar molt bé quan es fa l'estudi del que representa el Mercosur, perquè, per exemple, em deien determinat col·lectiu que sí que seria beneficiós potser per al ram de l'oli. Doncs quan ho analitzes en detall veus que no, perquè si bé el 8,2% del que s'exporta de Catalunya amb oli cap al món va a aquests països que he anomenat del Mercosur, també és cert que l'entrada massiva d'oli de soja d'aquests països cap a la Unió Europea faria que Catalunya vengués molt menys oli d'oliva cap a Europa. Per tant, diguem-ne, el que poguessis guanyar per un costat ho perdries 10 vegades per l'altre. Per tant, en termes generals, aquest text actual del Mercosur no és de cap manera, al contrari, beneficiós per la pagesia, ja no diria només catalana, sinó de la Unió Europea. En definitiva, el que demanem en aquesta proposta de resolució és, per tant, primer, que es faci una minoria de bloqueig dels estats de la Unió Europea que no ratifiquin aquest text perquè no s'hi compleix el que es diu les clàusules mirall. Hi hauria una competència deslleial. No hi ha uns acords de reciprocitat prou ferms que permetin garantir el que deia abans, que les mateixes condicions ambientals, sanitàries, fitosanitàries que es demanen als productes d'aquí es demanin també i es puguin controlar en aduana els productes que vinguin d'aquests països. Però no només això, anem un pas més enllà i el que diem és que encara que complissin aquestes condicions qualitatives, cal vetllar també perquè aquells productes que ja en tenim o ja ens podem produir aquí a la Unió Europea, doncs tampoc entrin en l'acord de lliure comerç, o sigui, siguin productes que tampoc puguin estar en les condicions d'aranzels zero, perquè en farem de molt que els productes que arribin aquí compleixin determinades condicions si resulta que a nivell de preu els nostres pagesos d'aquí i de la Unió Europea no hi poden competir. Això acabaria derivant, òbviament, també en haver de tancar explotacions agrícoles i ramaderes. Per tant, com deia, un tema qualitatiu, però també un tema quantitatiu. Finalment, hi ha un tercer punt, que el que demanem és que no només es protegeixin determinades denominacions d'origen i indicacions geogràfiques, sinó que es protegeixin el 100% de les que tenim aquí a Catalunya. Per tant, en conclusió, diguem-ne, nosaltres estem, òbviament, a favor de comerciar amb el món, estem a favor dels acords de lliure comerç, però sempre i quan ni el sector de la pagesia ni cap altre sector no en siguin la moneda de canvi. Gràcies.